Aquesta darrera setmana hem tingut la mala notícia que hi ha hagut la paralització del projecte d'Institut Escola del 25 de setembre i creiem que per nosaltres és una mala notícia, tant per la ciutat com per les famílies que havien projectat il·lusions i molta feina en aquest projecte. Entenem que no és tant una qüestió de finançament, de diners, sinó és una qüestió de posar en dubte el model educatiu que representa l'Institut Escola. I per nosaltres és una prioritat. Hem treballat en aquest projecte, ho seguim fent i ho seguirem fent. I des d'aquí mostrar aquest suport a les famílies. Nosaltres vam signar en el seu moment una moció donant suport a aquest projecte, igual que van fer altres partits polítics de l'Ajuntament de Rubí, alguns dels quals ara està governant a la Generalitat i són els que han sigut els responsables d'aquesta decisió presa unilateralment. I ens preguntem on està ara aquella aposta que van fer en el seu moment.